Rivalor, jo vaig tindre la sort de conèixer-lo. Estic allí, en ells, xerrant de llibres, i apareix un homenet, sí, que portava un conegut, sempre que ens veiem ens saludàvem i xerràvem, i crec que va ser l'últim any de la seva vida, i en aquell temps, com ell vivia, li feien homenatge i me van programar a mi per a fer l'actuació de l'homenatge de l'entrega de premis. I allí estava ell. Mentre ho faig en valencià i ens divertim tant i m'ho passe tan bé com m'ho he passat avui, fes el que te doni la gana. Però no deixes de fer-ho en valencià, Que és el pollastre en festes. Tenia una dèria, tenia una cosa que l'obsessionava. I és que era molt, però que... Ai, gent de Carrícola, aneu espai. Esteu en festes i les festes són molt perilloses perquè la gent els distendix i els descuida. I el dimoni, l'escolanet, que li faltava un regonet, i se'n va al campanari i es comença a tocar les campanes. El dimoni, que està per Carrícola! I apaga la llum i tanca els teus ulls i escolta el silenci de l'habitació. No tingues por, no et pense fer mal. I la via era una beata. I ella s'havia mantès intacta, sense que la tocaren fins el dia que se juntaren els dos i formalitzar la parella. I què va passar? Diu Vicent, m'expliques tu com t'ho apanyes sola, tot preservant virginitat de sucre, a ell, que consell dona? Feu-li cara bona. Per tant, feu-me cara bona i vos dono consell de que vos ho passeu el millor possible.